Hola, bon dia. Soc la Laura Jareño. Soc tècnica de suport entre iguals al Servei de Rehabilitació Comunitària Bètula, amb la col·laboració de l'entitat en primera persona de salut mental Activament Catalunya Associació. Hem engegat aquest projecte al maig d'aquest any, com a projecte pilot. Em sento molt orgullosa d'aquest projecte de suport entre iguals perquè uneix el suport mutu o suport entre iguals i el perfil professional en un servei de salut mental. És un pas gegant per la recuperació i l'empoderament de les persones usuàries de salut mental d'aquest servei de rehabilitació i un pas gegant també per intentar reduir el nivell d'estigma i sensibilitzar en salut mental tant al servei com als professionals com als familiars de les persones usuàries ateses. Entre les activitats i funcions i tasques que realitzo al servei de rehabilitació consisteixen en dinamitzar grups de suport entre iguals, tant el grup de joves com el grup d'adults, realitzar formacions en salut mental en temes d'estigma, autoestigma, rol de malalt, recuperació, empoderament, tant per equip professional, persones usuàries i familiars. També realitzo activitats i dono suport i acompanyament en activitats d'autogestió com l'escriptura creativa, entre d'altres activitats. Respecte a la pandèmia, he arribat tot just en un moment de canvis, d'obertures a nivell de mesures de la Covid. Per tant, no he notat tant les mesures més severes. He pogut fer les activitats a nivell comunitari, als centres cívics, espais oberts de la comunitat, com casals, tot i que a vegades han posat alguna limitació en el quòrum del propi taller o activitat, en les limitacions de nombre de persones. I jo sóc al meu dia a dia una persona tranquil·la, familiar, que li agrada estar amb la seva família, amb els seus amics. El meu marit i jo i les meves 4 mascotes vivim a Santa Coloma. Santa Coloma! Soc una apassionada de la música, de l'art en general, de l'escriptura, de la lectura, de crear cançons, d'escriure poesia.